Nosaltres entenem que amb aquest servei, per una banda, el que volem és, i sobretot, ajudar a promoure la difusió i l'ús dels vehicles elèctrics en el marc d'una política de respecte i promoció dels valors ambientals que ja és tradicional per part de Tabasa. No? Llavors, nosaltres ho veiem així, és a dir, animar a la gent a fer el pas per comprar el vehicle elèctric, per substituir el vehicle de benzina per el vehicle elèctric, i en aquesta perspectiva entenem que la gent que faci aquest pas els hem de donar servei. Els vehicles elèctrics, almenys de moment, són vehicles amb autonomia limitada, i llavors, per tant, aquest punt de càrrega el que permet és poder ajudar aquelles persones doncs, que veuen que se'ls escurça, se'ls acaba l'autonomia, doncs poder completar la càrrega en aquest punt. Realment és molt important que hi hagi les mesures de suport per la càrrega dels vehicles elèctrics. Com sabeu, a Sant Cugat hem incorporat recentment dos vehicles que hem de presentar properament, un vehicle tipus furgoneta i un altre vehicle més de tipus utilitari per fer visites i serveis dins l'àrea de parcs i jardins i mobilitat de l'Ajuntament, i això el que ens ha de permetre és avançar i anar consolidant aquest tipus de vehicle. Previst que ara, amb la incorporació d'aquests dos nous vehicles dins la flota municipal i coneixent la demanda que comença a haver-hi per part de particulars, per part de ciutadans que ens ho han demanat, doncs en els propers mesos instal·larem punts de càrrega a la via pública.